Després d'una llarga visita pels carrers del Prat de Llobregat, Alicia Sánchez Camacho i Javier Arenas van arribar a la Casa Andalusia on els van rebre un gran nombre de persones. Primerament van signar el llibre de visites i van estar parlant breument amb els responsables de la instal·lació i en segon lloc van adreçar-se a tots els assistents al pis de baix després d'una gran expectació i múltiples salutacions. En l'acte, que no va tenir un to de míting, van recalcar a la gent la importància d'anar a votar lliurement en aquestes properes eleccions, ja que, segons diuen, hi ha en joc moltes coses. Y nos queda muchísima. Los jóvenes tienen que votar al Partido Popular porque es el partido del empleo, es el partido del trabajo. Porque cuando nosotros gobernamos en España se crearon más de 1.400.000 nuevos puestos de trabajo, entre ellos para muchos jóvenes. Y el señor Montilla ha llegado y ha pasado de un 15% de paro en los jóvenes a un 41%. Los jóvenes necesitan oportunidades, trabajo, no subvenciones, sino necesitan que los contraten, y el Partido Popular ha creado deducciones y bonificaciones para que los empresarios puedan contratar más fácilmente a los jóvenes, y eso es lo que nosotros les damos: formación, calidad en la educación y oportunidades de empleo, que es lo que necesitan los jóvenes catalanes. Sánchez Camacho va abstenir-se a respondre qualsevol pregunta respecte als possibles pactes del Partit Popular amb altres formacions. Voy a pactar con el pueblo de Cataluña y con los catalanes. Voy a pactar con los que me den su apoyo para garantizar una Cataluña de libertad, una Cataluña que no piense en los referéndums por la independencia ni por el concierto, no, sino que piense en los verdaderos problemas de la gente. El Partit Popular amb Alicia Sánchez Camacho com a candidat es presenta com un partit amb ideologia de dretes democristiana, en un passat per recolzar a Convergència i no recolza el model d'estat federal ni independent ni el concert econòmic. En matèria d'estat, contempla l'actual model autonomista. En temes d'economia pretén impulsar les pimes i la nova indústria com a sector motor, i en política fuig de les traces nacionalistes. Pel que fa a immigració, vol evitar la fragmentació de la societat i vol mantindre controls reguladors. En temes de joventut, vol promoure el treball, i en camp educatiu planteja una educació trilingüe. Amb una visita fugaç a la Casa d'Andalusia, Alicia Sánchez Camacho, acompanyada per Javier Arenas, ha decidit avui no fer míting i compartir una estona amb els assistents a l'acte. Al llarg del desenvolupament del mateix, ha emfatitzat la importància d'anar a votar lliurement a les properes eleccions. Guillem López, B5 Televisió.